S'ha considerat desestimar les al·legacions en coherència amb la proposta que en el seu dia va fer i va presentar l'equip de govern. Gràcies. Bé, nosaltres només dic que estem d'acord amb aquesta mesura perquè creiem que és una mesura per augmentar la capacitat recaptatòria de l'Ajuntament de Girona i és, augmentar la capacitat recaptatòria és l'única manera que tenim també per poder oferir més i millors serveis socials. I entenem que l'augmenta a base d'un servei que no és un servei de primera necessitat, que és el de poder tancar el cotxe al garatge. A més, creiem que fins ara persones que no pagaven igual, ara pagaran una mica menys que no pas un igual, però pagaran una quantitat, perquè també recordem que la quantitat, la diferència, és petita. I per això entenem que no hi haurà iguals de primera i segona, com s'havia dit en el ple, perquè el igual més car ofereix més serveis, que és la retirada de la grua, i un dret que el dret a pas no ofereix. Per tant, creiem que és lògic que l'import no sigui ben bé el mateix. I tot i que sabem que hi haurà gent que no li farà falta pagar perquè no li aparquin al davant, com ja va sortir aquí també, perquè tenen la sort de viure en un carrer on està prohibit aparcar allà davant, doncs també creiem just que no se'ls faci pagar per un servei que ells, per sort d'ells, no necessiten. Per tot això creiem que això, que aquesta mesura és més justa per tothom, pels que fins ara pagaven mal. Perquè altres ciutadans de Girona també contribuiran en part amb impostos seus a l'Ajuntament i per als que fins ara no en pagaven, doncs que no hauran de pagar com si fos un igual sencer, sinó només pel dret a pas. Per tot això, donarem suport a la mesura. Moltes gràcies, senyora Pujolà. Bé, com que en l'aprovació inicial ja vam extendre'ns en relació a aquest tema, per nosaltres l'informe tècnic no justifica en absolut que aquesta sigui una bona mesura, explica que es pot fer i com es pot fer, però ja els hi vam dir, nosaltres estem en contra de generar diferències entre ciutadans, estem en contra en general a generar diferències i en aquest cas, a més ens sembla que això pot generar, a més de diferències, complicacions innecessàries en aquest Ajuntament i complicacions administratives, complicacions de reclamacions, etc. Els hi reiterem que, donat que estem en contra de fer diferències entre ciutadans, votarem en contra d'aquesta ordenança. Moltes gràcies. Si us sembla, vots a favor de la proposta? Vots en contra? S'aprova per 16 vots a favor i 9 vots en contra.